Del 4 al 12 de setembre, Mataró acull part de la Mostra de Cinema de Venècia. Ho fa a través dels 44 projectes seleccionats a la Venice Virtual Reality Expanded, secció oficial itinerant de la mostra dedicada a la realitat virtual. La seva programació, doncs, viatjarà per tot el món gràcies a la col·laboració amb diverses institucions, galeries o museus internacionals. Hem conversat amb molta gent del sector i un d'ells són aquesta gent d'Espronceda, l'Institut d'Art Espronceda de Barcelona, que van obtenir unes llicències per oferir la Bienal de Venècia la seva categoria de realitat virtual. I arrel d'això neix l'oportunitat de poder portar la Bienal de Venècia, un festival tan important com aquest aquí a Mataró, i poder oferir a la gent que ve una experiència única, que és la realitat virtual. Les projeccions es podran veure a Can Palauet dins l'Espai MAC de Mataró, destinat a l'art contemporani, a través del seu projecte Resident Labs, Laboratori d'Art Visual i Sonor, el qual ha estat escollit per l'Institut d'Art i Cultura Espronceda, partner de la Biennale en aquest projecte. La proposta també compta amb la col·laboració de l'empresa barcelonina de disseny i desenvolupament d'experiències de realitat virtual, VR Energy, que ha facilitat tot el material i equipament necessaris. Molta gent. De fet, demanàvem a la gent que agafés uns tíquets a través de la nostra web perquè només tenim 3 equips i perquè per tot el tema del Covid no volíem que la gent s'acumulés aquí i ja no queden tíquets disponibles, o sigui que ha sigut tot un èxit. Barcelona i Mataró són les seus del projecte a nivell estatal, dues ciutats que comparteixen proposta amb Nova York, Montreal o Londres. La realitat virtual és una tendència audiovisual cada vegada més popular en el sector experiencial i per això el fet que Mataró aculli un projecte d'aquestes característiques suposa situar la capital del Maresme al mapa de l'art i les noves tecnologies. Per la ciutat de Mataró en concret aquest festival què suposa? Suposa estar al mateix nivell que ciutats com Nova York, Montreal, Londres. Els instituts d'art o les institucions d'art que han ofert aquest festival arreu del món són superpotents. Per tant, això situa el mapa a Mataró de l'art i de les noves tecnologies. I aquest festival, com dèiem, no hagués estat possible sense la participació de l'Institut Espronceda de Barcelona, de VR Energy, que és l'empresa que ens ha facilitat tot l'equip de manera totalment gratuïta, i sobretot del MAC, Mataró Art Contemporani, que és la gent que sempre ens facilita les coses, els equipaments, i el que dèiem, sense ells hagués estat impossible.